De xiques. Bon dia! Jo crec que l'amor surt del cor. Jo mai he tingut una cita. Tu penses que les noies són més romàntiques que els nois? No et sabria dir. Hem fet una gincana i parlàvem de l'ecologia. Al col·legi hem parlat sobre la crisi. Els llampis molt cars. Jo m'agafaria una hipoteca. El pot